sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sobre l'asfalt endevina que és final. Caminant sobre metalls, no hi ha forma d'avançar, de continuar. I si me creus i no estàs, i jo sola en aquest mar, amb les alades ferides, per veure si així se'n van. I ara costa recordar eixa calma al teu costat, per ser que algun dia la podré tornar a trobar. Però si me creus i no estàs. La nostra veu amb Josam Piqueres, un podcast de Ràdio Clara i diari La Veu. Què tal? Molt bona vesprada, benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià, del Sénia. Al Segura, el podcast de La Veu els saluda. Una setmana intensa respecte de tot el que ha de veure amb la informació periodística, principalment per aquesta visita del president del Partit Popular i cap de l'oposició a l'estat espanyol, Alberto Núñez Feijóo, a Alacant, en el que en un bany de masses ha intentat arreplegar totes les signatures possibles en aquesta lluita interna que té el Partit Popular i Feijóo en particular amb Isabel Díaz Ayuso i, de forma col·lateral, amb aquest suport explícit a Carlos Mazón, president de la Generalitat, i el qual està rebent de forma constant aquesta petició de dimissió des del 28 d'octubre de 2025. De totes formes i de totes maneres, nosaltres normalment ja saben que fem un repàs per l'actualitat. Normalment el que farem avui serà posar-los un aperitiu del que hem començat a fer en xarxes socials. I és que hem encetat aquesta setmana i la setmana passada un projecte que es diu Bon dia País Valencià. Servidor, tots els matins, a través de les xarxes, fa un repàs a la portada del diari i allà tenen la informació actualitzada en format vídeo. I si els sembla bé, doncs anem a veure com queda i com sona aquesta iniciativa i aquest projecte. Moltíssimes gràcies a totes les persones que feu possible Diari La Veu del País Valencià. Recorda fes-te agermanat a germanatalaveu.com i que estem en la 104.4 de Ràdio Clara. Vinga, això és el que fem normalment nosaltres a Diari La Veu i ja el tenen en pantalla vostès aquest contingut en format de vídeo que poden consultar. Ja ho veuen ahir, és clave en Instagram i tindran tota la informació actualitzada. Nosaltres ara el que anem a fer és anem amb l'entrevista, perquè anem a capficar-nos a parlar amb Carles Porcel, que presenta llibre i també és un format i una lectura obligatòria, principalment si vols dedicar-te a la política. Endavant, anem amb l'entrevista. Carles Porcel és assessor polític i bàsicament també neuroprogramador científic, podríem dir, respecte de l'anàlisi de les paraules i de la neurolingüística, aquest factor tan important a l'hora de comunicar i d'expressar-se. I ha escrit aquest llibre, Deixar de ser el germà xicotet de la política. Recorden que també és columnista del diari La Veu del País Valencià, que el poden llegir de forma habitual, i el tenim amb nosaltres de tant en tant, també con tertuli en este podcast. Què tal, com estàs, Carles? Bona vesprada, Josan. Moltes gràcies per convidar-me i bueno, pues, amb moltes ganes d'anar presentant el llibre i parlar d'ell, que jo crec que serà un revulsiu important per la política valencianista i d'esquerres del País Valencià. El llibre comença parlant d'una situació d'elecció, d'aconseguir l'alcaldia d'una ciutat i després parla un poc de com una regidora de poble, una alcaldessa de poble, sí, té els vots, però no acaba de
arrencar políticament i com pot millorar. Des de quina perspectiva tu creus que és útil deixar de ser el germà menut de la política? Bueno, primer vaig explicar el títol, que crec que és interessant de per què li vaig posar esta metàfora, que al final és una metàfora. I jo estava treballant amb un primer tinent d'alcalde, que era de Compromís, i l'home pues, sempre es queixava, diu, és que sempre som el segon, no? L'alcalde sempre era dels socialistes i ell, pues, el Compromís era el germà xicotet, no? I literalment em va dir, és que no sé què passa, però no som capaços de superar als socialistes, no? I després, això m'ho he trobat amb més d'un client, no? És a dir, sempre és com que els socialistes són el germà gran i, en aquest cas, Compromís, el germà xicotet, no? Clar, evidentment, no en tots els casos es dona, no? Per exemple, fins fa poc, el germà major de l'Ajuntament de València era Joan Ribó, per exemple, no? Però hi ha, per exemple, en Altea, també és de Compromís. Diego Zaragozí. Per exemple. Després, també, un cas molt curiós... Pedreguer, també, Sergi Ferrús. Sí, Pedreguer. Per exemple, Asp, està 4 legislatures en mans d'Esquerra Unida, no? És a dir que podem pensar que aquestes coses són per casualitat i normalment no són per casualitat. Es donen tota una sèrie de factors que moltes voltes es fa d'una forma natural, sense tindre una consciència plena de com es fa. Pot ser que hi hagi també un factor històric, és a dir, que hi ha municipis que arrepleguen, no sé, estic pensant, pot ser al País Basc, pot ser en algunes zones de Passa, que tinguen un gran valor industrial i així, no sé, que tinguen una gran mobilització obrera i per això tenen més cultura de tirar cap a certs partits. Pot ser que sigui això o què és? Això és un factor, ¿vale? Però resulta que aquest factor uns l'exploten adequadament i altres no. Per exemple, en el llibre parle del Prat de Llobregat, que des de la transició està primer en mans del SUC, posteriorment es canvia el nom del partit i és Iniciativa per Catalunya Verds i ara dels Comuns. És a dir, des del 2078 fins ara estan governant el mateix partit, no? Clar, això no és casualitat, és a dir, jo en les coses que jo he estudiat i la meva pròpia experiència, jo el que he observat és que hi ha una sèrie de pràctiques que es fan d'una forma regular, d'una forma sistemàtica, però que a voltes inclús els militants no són conscients de l'impacte que té això, no? Per exemple, una de les coses importants és relacionar-se amb la gent, ¿vale? Dius, bueno, pues tot el món es relaciona. Val? Què passa? Que en el llibre jo explique que hi ha tota una sèrie, diguem-ne, d'emocions que frenen aquesta relació. Per exemple, en les eleccions municipals és fonamental relacionar-te amb la gent. Però què passa? Si tens vergonya, si no tens capacitats socials, doncs no ho vas a fer. De manera que jo m'he trobat gent que se'n va a una fira amb parades i tot això i em diu, i què li vaig a dir jo a la gent de la parada? Dic, home, pues saludar-lo. No, a veure, no és una qüestió també de dir, sinó de preguntar, no? Jo crec que un poc. També. Jo crec que, per exemple, hi ha un capítol que per a mi és molt important, que és el gran escoltador. És a dir, normalment els polítics es reconeixen per ser grans oradors, no? De fet, el meu sogre, que és un valencianot d'estos de l'Horta, diu, mira, que xarlatan que és, sí que és bon xarlatan, no? Però hi ha una característica molt important que és escoltar. I la dificultat d'escoltar és que pensem que tots escoltem. I això té que veure amb el que s'anomena per ahir escolta activa, que té que veure que més que soltar rotllos, soltar sermons, té que veure més amb preguntar, amb entendre la persona, amb saber identificar quines inquietuds té aquesta persona. De fet, un dels problemes de molts votants que no voten
és precisament que no se senten escoltats. Hi ha tota una bossa prou important de gent que diu, bueno, com que tots els polítics són igual, pues no vote. Así, y en este apartat del llibre, dius, un dels alcaldes que està afinant la seva capacitat d'escolta m'explica que les seues audiències a la ciutadania, un percentatge molt alt, que arriba al 90% de les peticions que es presenten no les pot satisfer per diversos motius. Són competències autonòmiques o estatals, o són prestacions impròpies i requereixen un projecte que s'ha de dur a terme més enllà de la legislatura. Clar, si te trobes això, que te demanen coses que no pots fer, perquè és un poc com el tema de la dana, no? És un poc... En segons quines coses, en l'emergència, crec que estava clara quines eren les competències, però potser en altres tipus de gestions no estava tan clar. Clar, perquè la gent que estem en política donem per suposat que tota la resta de la població sap de política. I el ciutadà mig no sap què són les competències autonòmiques, no sap quines són les estatals, no ho sap. I clar, i per exemple Pedro Sánchez pot dir, home, però si això era competència de Carlos Mazón, a mi què m'esteu explicant? ¿Vale? Però resulta que la població no sap aquestes coses, no? Aleshores, la història és que si tu escoltes a la gent te n'adonaràs de que aquestes coses no saps i és més probable que quan tu li parles amb ell pugues donar-li informació que no té. Però prèviament has d'escoltar-lo. No has de donar per suposat que li soltes el sermó i ja la persona sabrà... O sigui, tota aquesta informació se la quedarà. Després, hi ha un apartat en el que... un capítol del llibre en el que està en Art i ciències d'aconseguir els resultats electorals. En el capítol Fins ara ens han venut la moto, aprenem a vendre la bici, utilitzes una metàfora que és prou suggerent en aquest sentit. Aquest si llegisses el capítol queda molt clar a què te refereixes, no? Però per explicar un poc aquesta anècdota, d'on és aquesta idea de no vendre la moto i vendre la bici? Bueno, pues això és d'un taller que vaig donar en ATAC País Valencià ja fa molts anys, que un dels participants em va dir, ostres tu, és que clar, és que ens estan venent la moto contínuament i no sabem molt bé com, no? I diu, hi ha un tal Edward Bernays, que este senyor, clar, era un crac, no? I de fet és el creador de la propaganda moderna, no? I este senyor és un crac i entre els seus èxits està l'haver sigut capaç d'iniciar a les dones a fumar en Estats Units. No? I clar, jo em vaig dir, sí, això és de veres, no? No coneixia el senyor però em vaig informar i dic, pues, efectivament, és de veres, no? Clar, d'ahí ve la frase eixa de Chomsky i Ramonet, no? Que el llibre de com nos venden la moto. Clar, efectivament ens venen la moto, però nosaltres sabem vendre la bici? És a dir, sabem vendre les polítiques d'esquerres? Sabem vendre les polítiques valencianistes? I en general, des del meu punt de vista, és no. Perquè hi ha tota una sèrie de coses que expliquen el llibre, per exemple, una de les coses per a millorar que és fonamental és el tema de la comunicació. És a dir, no pots estar, per exemple, fa un mes aproximadament que apareix la Irene Montero, y dice, es que nosotros somos de izquierdas más que izquierdas que tal, ¿no? Y apareix la ministra, la Mónica García, la ministra de Sanitat, pues los de izquierdas somos nosotros que no sé què, no sé quan. I jo vaig quedar dient, però això què és el que està transmetent? Si cada volta més la gent no s'identifica ideològicament. El que tu has de parlar és en termes comprensibles per a les persones, no? És a dir, per exemple, si tu eres la ministra de Sanitat, doncs, què és el que estàs fent per millorar la sanitat pública, no? Encara que com a ministra tampoc té moltes coses que fer, no? Però quan un es comunica en termes ideològics, resulta que té molt poc impacte en la població. En aquest sentit,
Respecte als termes ideològics que dius, esta setmana hi ha hagut, ha sigut una setmana divertida, perquè ha estat a punt de trencar-se com a mínim aquest pacte entre Sumar i Compromís. Pacte, podrem dir, estar en el mateix grup parlamentari del Congrés dels Diputats. I alhora, estant allí reunits els periodistes esperant a que isqueren de l'executiva nacional de Compromís per saber quina era la decisió final, que no anaven a votar, però a veure quin acord hi havia entre Iniciativa i els Verds i més Compromís, una de les coses que plantejàvem és i espera't que no ha plegat la campanya. I va entrar un concepte que tu utilitzes en el llibre, que és el de campanya permanent. Per a que la gent que ens estiga escoltant, què és això de la campanya permanent i per què és tan important? Vale, perquè normalment un té consciència de que hi ha la campanya electoral, no? Oficialment són els últims 15 dies, però el més habitual és que siguin els últims mesos abans de la campanya electoral, no? Això va ser un concepte que va néixer als Estats Units quan un dels assessors d'un president dels Estats Units es va adonar de que ja has arribat tu a ser president, però necessites expressar, comunicar tot allò que estàs fent. Per què? Perquè la gent no s'informa. És a dir, pensem que tot el món, com nosaltres, no? Que ens llegim diaris i vídeos i no sé què, i això ho fa tothom, i això no és correcte. No? És a dir, per exemple, hi ha una estadística que diu que el 30% de la gent evita informar-se de política. Evita. Clar, si evita... O sigui, no és només que no ho busque, sinó que en el moment que apareix, pot ser en algun cas, ho lleva. Ho lleva, clar. Aleshores, què passa? Que si tu vols arribar a aquestes persones, necessites ser molt actiu. Per exemple, faig una relació de mites que hi ha en l'esquerra, i un dels mites és que la bona gestió es vota de per se. O sigui, això és un mite. Has de fer bona gestió? Sí. Però si tu no transmets aquesta bona gestió, si no ho fas de manera que la gent s'assabenta de que ho valore, no et van a tornar a votar. I si això fora de veres, no votarien el PP. Aleshores, hi ha tota una sèrie d'idees, de mites, que són idees que no s'han posat mai a prova, però que la gent continua pensant. Com és que és possible que? Perquè hi ha tota una sèrie de raons que tenen que veure amb la comunicació, té que veure també què és el que fa de l'adversari. Hi ha moltes coses. En aquest àmbit, clar, ja apleguem al que comentaves abans, que és la qüestió de la comunicació. I hi ha un altre capítol en què parles de discursos a la contra i a favor. I ahí defenses un tipus de discurs propositiu. Sí. Quins riscos veus en centrar-se massa en el relat negatiu? Bueno, pues mira, per dir-ho d'alguna manera, per a molta gent és molt còmode estar en la trinxera. És a dir, mira que roïn, que està mal, tot el món està malament, mira la sanitat com va, que no sé què. Què passa? Que no despertes il·lusió. Una de les altres coses que, en termes psicològics que parlen el llibre, és que si tu vols que et voten, necessites transmetre il·lusió. Però què passa? Que la majoria de la gent d'esquerres és gent molt sabuda. De fet, el 70% aproximadament, quan jo dono formació de grups, aproximadament el 70% són persones que tenen títols universitaris. I dius, home, això està molt bé, efectivament, està bé. Ara, això té un problema. Té un problema perquè comences a parlar en un llenguatge que no arriba a la gent. I aleshores, si no arriba a la gent, estàs invisibilitzant els teus valors. Anem a posar un exemple, per exemple, de forma redundant. Aquesta setmana
Crisi perquè Sumar no ha acceptat la proposta de la comissió d'investigació sobre la Dana en el Congrés, en la qual estava el nom de Pedro Sánchez, que no era exactament per Pedro Sánchez, sinó per la proposta sencera i fet un tema valencià, feu cas als valencians. Tu ahir has detectat algun error a l'hora del llenguatge que creus que no ha arribat a plegar? És que, clar, és el que et deia abans fora de micròfon, no? O sigui, jo necessito estudiar les coses amb anticipació, no? Perquè, clar... Bueno, però jo que sé, algun titular, alguna informació, alguna declaració que tu has dit això sí no s'explica bé. Ja. Home, en aquest cas no sabria dir-te, saps? Però és el que et deia, no? Clar, hi ha tants temes que m'hauria de dedicar tot el dia a estar ahí pensant de coses, no? I en aquest cas no sabria. Però mira, per exemple, i això ho explica en un article de La Veu. Estic treballant amb un alcalde que, clar, ell, que és una persona de progressista, doncs vol posar-se de part dels treballadors, no? Però tampoc vol fer confrontació amb els empresaris, perquè això significaria estar fent una polarització. Però una pregunta, però un alcalde, si no té capacitat per a legislar en aquest sentit, a quin sant va posar-se d'un costat o d'un altre? Home, hi ha, per exemple, l'Agència de Desenvolupament Local, que sí que té certes competències en foment del treball, no? En què les empreses, si té un polígon industrial, es puguen assentar en aquest polígon industrial, és a dir, no té moltes, però algunes té. Vale? I a voltes també estàs parlant de coses que no són competències teues directes, però tu també vols influir en el debat. Vale? És a dir, aleshores, però és també com explicar una manera molt particular de comunicar, no? Aleshores, què és el que jo li deia? Dic, doncs mira, el que vas a fer és, vas a introduir la metàfora de què és més important, les cames o els braços, no? Una volta que estàs utilitzant aquesta metàfora, no? Les cames, per exemple, doncs anem a dir que són els empresaris, no? Això és una metàfora que utilitzava prou l'Església a l'hora de definir com havia de ser la societat. El braç ha de ser els nobles que són tal, no? El cap el clero i la resta del cos... Per exemple. No? És a dir, home, la religió catòlica està plena de metàfores. Això deia Francesc d'Eiximenis. Sí. És a dir, a veure, que hi ha hagut molta gent en els cristians doncs, això que han pensat molt bé. Saps? És a dir, una altra cosa és la religió i una altra cosa és com l'expliques, no? I aleshores, bueno, explicava això dels braços i cames i li deia, i quan et diguen que, per exemple, els empresaris són més importants que els treballadors, tu introdueixes aquesta metàfora i dius, i què és més important, els braços o les cames? I clar, estàs introduint una disjunció que una volta que estàs en la disjunció ja no pots dir que les cames són més importants que els braços o els braços que són les cames, sinó que té funcions diferents, no? I una volta que estàs en aquesta metàfora ja no es produeix la polarització tan brutal que és que els empresaris són els que creen llocs de treball i els treballadors haurien de treballar per qualsevol diners i no sé què, no sé quants, no? Per exemple, això seria una manera prou curiosa i molt més eficaç que no estar ahí en la discussió de que si els treballadors, que si els empresaris, que si són els explotadors, que si... etcètera, etcètera. En el llibre hi ha un concepte que crec que és prou interessant parlant al respecte de comunicació de la transició ecològica i és el concepte de cel de Sisel. Sí. Sense tampoc fer massa spoiler, que diguérem, com podria fer-se entendre aquest concepte a la resta de persones que ens escolten? Bueno, això de cel de Sisel és una expressió anglesa que vol dir vendre una cosa molt atractiva, molt gustosa, etc. No?
I jo ja fa molts anys, quan jo estava en els Verds, clar, a mi aquests temes de comunicació ja m'interessaven. Hi ha una empresa en Gran Bretanya que es dedicava a aquestes coses i vaig llegir aquest concepte i dic, ostres, això ja no és parlar de ppm de CO2 o d'acidificació dels oceans, que la gent no té ni idea de què és això. Què és l'anhídrid carbònic? No? Quines són les propietats? No? La gent no sap de química, ni sap interpretar. No? Aleshores, aquest concepte té que veure amb una altra metàfora, de nou, no? Que a més és religiosa, que és explicar l'infern o el cel. És a dir... No sé si al final els retorns són els més sabuts de tots. Home, a veure, han durat més de 2.000 anys, No serà perquè així siguem massa beatos, però... Ja, però bueno... Les coses que funcionen, funcionen. 2.000 anys, no sé quantes institucions hi ha que tenen 2.000 anys d'existència. Aleshores, què passa? Que normalment la comunicació climàtica i en general la ecològica s'enfoca molt en l'infern. És a dir, per exemple, la barrancada d'octubre de l'any passat és un infern. Què passa? Que si tu estàs parlant, i contínuament, en termes catastrofistes del canvi climàtic, la gent el més probable és que tanca els ulls. Els ulls i les orelles. Tanca tot. No? En canvi, si tu planteges de què és el que es podria fer per evitar aquesta barrancada i que la gent visquera segura en l'Horta Sud, els treballs, o sigui, les ocupacions, les empreses que es podien crear, etc., és més probable que la gent t'escolti. I si damunt ho fas en termes constructius, encara més, no? Perquè en aquestes investigacions de com explicar la crisi climàtica hi ha un concepte també que és el concepte d'eficàcia. És a dir, si tu li dius a algú, li estàs explicant el tema de la crisi climàtica, si tu no li dones res a fer, però la persona dirà, vale, sí, hi ha caos climàtic. I què? No puc fer res. Estàs fomentant la impotència. En canvi, si li dius, mira, fes-te de Som Energia, perquè Som Energia utilitza energia neta, que a més és autòctona, i això facilita que el clima es refredi, etc. És més probable que la persona t'escolte i comenci a fer alguna cosa específica en pro d'un clima benigne. Després, deixant un poc de banda com es comunica, no sé si vols afegir alguna cosa més a com es comunica la crisi climàtica, que és important dins del que és la teua obra, però hi ha un altre concepte del que m'agradaria parlar, i és perquè parles d'efectes com el de l'impostor o el Dunning-Kruger i la superioritat moral de l'esquerra, que és un poc el que deies abans, que ens creiem l'esquerra es creu més intel·ligent del que realment és a l'hora de plegar a la resta de montals. Aleshores, per què cal posar la mirada en aquest àmbit més psicològic? Bueno, perquè és un àmbit que normalment no se li presta atenció. És a dir, jo que m'he llegit uns quants llibres de psicologia, comunicació, política, estratègia, etc., jo no he trobat, de moment, no dic que no existisca, però no he trobat cap que parli específicament de l'esquerra i dels verds. I per això el vaig fer jo. Dic, ostres, I què passa? Que, per exemple, el tema de la superioritat moral de l'esquerra. Clar, filosòficament, com dic, no vaig entrar si sí o si no. Però el problema és que tu quan, els que em veuen amb la càmera, si jo començo a fer això de és que vosaltres hauríeu de fer no sé què... A ningú li agrada que li diguen el que ha de fer i el que no ha de fer. Correcte. Anar de moralistes per la vida no és mai massa bona idea. Però és una tendència. Aleshores, l'altra persona o se sent atacat o no se sent escoltat o psicològicament hi ha tota una sèrie d'efectes que
pues resulta que no t'escolten. O directament ja et poden bandejar, et poden deixar de banda. Vale? Això seria una, no? Després està el tema que deies de l'impostor, no? Que en el fenomen Dunning-Kruger vaig aplicar un experiment que es va fer de psicologia social, que és molt rellevant a tota la política, especialment a la política d'esquerres i verdes, que és que es va fer un experiment que se li demanava als conductors de cotxes si es consideraven que estaven per damunt o per davall de la competència de conducció, no? Que si eren hàbils o no conduint, no? I aleshores la pregunta era: estàs per damunt o per davall de la competència normal? I resulta que van contestar el 80% dels conductors van dir que estaven per damunt de la mitja, no? Dius, home, la mitja són 50, no pot haver un 80%. És a dir, algú d'aquest 80% s'ha colat i es pensa que és més del que creu que és. Però després es va trobar una altra cosa molt interessant, que és que en el 20% restant de persones que pensaven que no eren tan competents com la mitja de les persones bones conductores, hi havia gent que eren molt bons conductors. I ahí és on entra aquest fenomen de l'impostor, de la impostora, no? Que això té relació amb homes i dones. Parlant en amics i amigues, este concepte sempre normalment és més cap a les dones. Això és de veres? Segons un llibre que em vaig llegir, està molt equilibrat entre homes i dones. És l'única referència que tinc. Què passa? Que per qüestions culturals jo crec que es nota més en les dones. Però jo també tinc clients homes i també hi ha aquest síndrome de l'impostor, no? Però ahir, de nou, ve un altre problema de les esquerres, no? Que és la intel·lectualització. Que es pensen que ja, com que estem parlant del síndrome de l'impostor, això ja desapareix. I si tu no tens habilitats o no tens un guia psicològic que t'ajude, el síndrome de l'impostor continua. És igual que anar sobrat, no? Que estàs en l'altre. Hi ha molta gent que, jo per què necessito un guia per ser més hàbil, fer millor política, no? És que jo a voltes em quedo... Que és un poc una altra de les coses de les quals fas referència al llibre, i és que parles de la necessitat, escrius sobre la necessitat de desenvolupar actituds i no només coneixements. Podries posar-nos un exemple de com s'entrena? Per exemple, ara estic treballant amb una futura regidora que no sap organitzar-se. Ella és mestra i quan ha d'organitzar, jo què sé, per exemple, un sopar, imagina't que en el partit volen organitzar un sopar, s'aturulla, ostres, què faig primer? No sap organitzar. Aleshores, clar, si no sap organitzar i vas a ser regidora, és molt important que aprengues a planificar. O sigui, quines coses has de tindre en compte, quan les has de tindre preparades, amb qui has de parlar, si vas a convidar a un sopar, com vas a fer arribar les invitacions, etc. Clar, quan jo explico aquestes coses, la gent em diu, no, però això és obvi. Com vaig escriure un article en La Veu, no existeixen les obvietats. M'agrada molt aquesta frase. No existeixen les obvietats. Perquè dius, vale, per a tu existeixen les obvietats. Tu eres bon planificador? No? Perquè clar, dius, no, això és una obvietat. Vale, però tu eres bon planificador? Bona planificadora? Perquè clar, tu pots dir que és una obvietat, però lo important és l'habilitat de planificar. I això és una disjuntiva de la que parla contínuament en el llibre. O sigui, coneixements intel·lectuals, home, doncs sí, a mi m'encantaria, per exemple, tindre més memòria quan estic llegint un llibre, més capacitat d'interrelació. És a dir, home, són habilitats cognitives que serien fenomenals.
Què passa? Que, per exemple, en la meva família, jo sóc el xicotet de la família i sóc l'únic que he estudiat una carrera universitària. No? Pues mon pare, no? Que ve de la tradició republicana de la Segona República, no? Pues, clar, estava content de tindre un fill intel·lectual. No? Dius, home, està bé, ¿vale? Però des del meu punt de vista, a més de ser l'intel·lectual de la família, pues m'encantaria ser l'hàbil de la família, per dir-ho d'alguna manera. ¿No? Pues, saber organitzar certes coses, saber, no sé, fer estratègies. Sí, tindre la capacitat de planificar i a banda, i habilitats també, com per exemple, hi ha gent que potser no ha estudiat però té una intel·ligència emocional molt gran. Per exemple, relacions socials, no? O sigui, si tu no tens habilitats socials i et dediques a política, doncs tens un problema molt greu. I jo conec gent que està en política i no té habilitats socials. Dius, hòstia, això és un problema, perquè qui t'ha de votar? T'ha de votar les persones. Però com que hi ha aquest biaix tan fort cap a la ideologia, es pensen que traient la bandereta et van a votar. Suficient. Et votaran els teus addictes i poca cosa més. Hi ha un altre concepte que em sembla molt interessant i és que expliques què vols dir això de que el mapa no és el territori. Bueno, això és fruit d'una... Perquè crec que en el nostre país és encara més important. Bueno, en general, això és un concepte que ve del creador de la semàntica general, que és un desenvolupament psicosemàntic, per dir una paraula així un poc rara, no? D'un tal Korzybski, Alfred Korzybski, que este senyor es va adonar de que les paraules no són neutres, que normalment tenen connotacions, connexions amb les maneres de sentir, els significats que donem a les coses, etc. I aleshores, què passa? Que molt sovint confonem el mapa amb el territori. Hi ha una anècdota de Picasso, que és molt il·lustrativa. Una volta Picasso estava en una terrassa prenent-se un cafè i li arriba un home i diu: vostè, senyor Picasso, pinta unes coses molt rares, no són reals, no? I Picasso li diu: què vol dir? I l'home va, es treu la cartera i li diu: mire, veu? Esta foto sí que és real, no? Esta foto és de la meva dona. I Picasso diu: ah, sí? És real? Doncs té una dona un poquet plana, i molt xicoteta. Què és el que passa amb això? El que passa és que confonem contínuament les representacions de les coses amb les coses. Confonem les paraules amb el que indiquen les paraules. Però què ocorre? Que les paraules no hi ha un diccionari, el de la llengua valenciana o el que siga, no? Cada persona tenim un diccionari particular. Sí, és un poc com allò que estàs elegint nom per a la teua en la teua parella i dius, anem a posar-li Josep, i dius, Josep no, que hi ha un Josep que me cau malament i aleshores no, perquè cada vegada... Per exemple, no? O sigui, què passa? Que nosaltres fem connexions a nivell de significat, a nivell d'emocions. Però, com que no som conscients de que fem aquestes connexions, donem per sentat que el que nosaltres pensem és la realitat i no és la realitat. I això és clau en política. D'això se n'aprofita últimament la ultradreta. Els capitalistes, des de fa dècades, això, ho tenen molt trillat, no? Per això la cosa interessant és que això, per exemple, els d'ATAC ho han estat denunciant, no? Hi ha moltes voltes, hi ha think tanks, laboratoris d'idees, que el que fan és, el que parlàvem abans, vendre la moto. Per exemple, en el pròxim article que estic escrivint per La Veu, posa un cas d'atac, en aquest taller que vaig donar fa uns anys,
que una de les coses que em vaig adonar és que s'estava parlant contínuament de tractats de lliure comerç. No? I jo quan vaig escoltar lo de lliure, dic, però a veure, no veu que esteu blanquejant tractats de comerç que el que fan, o sigui, que s'haurien de dir tractats sangoneres perquè és explotar més a la gent? Però això és que utilitzava ATAC, utilitzava la CGT, utilitzava, per exemple, inclús he trobat un article de La Veu d'aquells anys que també utilitza tractats de lliure comerç, no? I dius, t'estan venent la moto i sense adonar-te tu estàs utilitzant el seu vocabulari. Per anar acabant, Carles, que ens quedem sense temps, una cosa més que m'agradaria fer en tu, i és que si hi ha un perfil polític del segle XXI que hagueres de posar-li 3 habilitats imprescindibles, política, per a el món actual, per al segle XXI, quines 3 habilitats serien? Bueno, a veure, mira, una seria la de entrenar-se en habilitats psicològiques. Tot això que m'he estat parlant, entendre com funciona el llenguatge, entendre com funciona la ment humana, l'actitud humana. És a dir, hi ha moltes coses que jo per el meu treball, però també per la meva vida, m'he adonat de les meves pròpies limitacions i ho he vist en els altres. No? És a dir, la gent no se n'adona de les seues pròpies limitacions, tampoc se n'adona de les seues dels seus potencials, ni de les seues habilitats que de facto està actuant. No? Això per a mi seria una. No? L'altra, que té també relació, és la d'entendre que per estar en política necessites aprendre a fer estratègies. És a dir, jo veig... Saber que s'ha d'entrenar, aprendre a fer estratègies, i quina seria la tercera? Pues espera't que... Hi ha un bon grapat així, en el llibre hi ha un bon grapat. Home, hi ha una, no és pròpiament una habilitat, és més una qüestió d'actitud, que és el que jo dic l'ambició honesta. És a dir, jo m'he trobat molt sovint gent que, tornant al títol del llibre, no? Deixar de ser el germà xicotet de la política. Clar, psicològicament les persones no se n'adonen que estan en una actitud que continuaran sent el germà xicotet de la política. Què passa? Que un no se n'adona d'aquesta actitud i pensa que és el seu lloc en política. Clar, una de les coses que també m'he trobat, i per això he posat l'adjectiu d'honesta, és que moltes persones, quan pensen en ambició, estan pensant en ambicions d'aquelles que pegues colzades per aconseguir un lloc, no? A veure, que jo quan estava en Compromís ho he viscut en les meves pròpies carns, aquesta ambició negativa, o sigui que això existeix, no és que ens la inventem, no? Però ja hi posé algun exemple, precisament en el llibre, d'ambició honesta, no? Per exemple, un càrrec de Compromís, un regidor de Compromís, que ja estava fart de ser el germà xicotet dels socialistes i li va plantejar al col·lectiu: bueno, voleu que jo sigui l'alcalde? I al principi tots es van... Ui, no? Però al final ho van pensar i diu, sí, no? I jo dic, però escolteu, que això requereix molt de treball, és molt sacrificat, ens criticaran, ens equivocarem, però anem a aconseguir-ho, no? I efectivament va estar l'alcalde durant 3 legislatures en l'Ajuntament. No? Carles Porcel, llegim en el deixar de ser el germà xicotet de la política, una guia política per estar en la primera divisió de la política municipal. Pautes, comunicació, psicologia i estratègia política per a partits d'esquerra, verds i moviments socials. Moltíssimes gràcies per haver atès la telefonada de Diari La Veu
i ens llegim en les teues columnes de Diari La Veu. Moltes gràcies a vosaltres per atendre'm i per difondre els meus missatges. Gràcies. Nosaltres posem així el punt i final, els deixem ara amb la programació habitual de Ràdio Clara. Recorda que pots agermanar-te agermanat a agermanatalaveu.com. Gràcies a tu podem continuar sent un mitjà de comunicació independent i en valencià. Adeu, moltes gràcies. La nostra veu amb Josan Piqueres, un podcast de Ràdio Clara i Diari La Veu. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així.